Llegiré un poema que no porta títol, és el poema inicial, del llibre El cant dels mesos, de 1901, de Caterina Albert, que signava amb el pseudònim Víctor Català. Tot canta o brunz en el món sa cançó misteriosa. Tot és un concert immens per qui no té ànima sorda. De lo poc que jo he comprès, aquí te n'ensenyo mostra. Les mostres no valen gens. La cançó és la que és hermosa. Sols que canta dintre els cors i no se sent de part de fora. Qui la vulga oir bé, no cal pas que escolti a l'home, que ha d'obrir de bat a bat la seva ànima devota i escoltar de l'infinit. Els cants sota l'ample volta, sols així sabrà com són les cançons misterioses. Bon Sant Jordi, de part de la secció històrica arqueològica. Cantata del genoma, David Jou. Com un huracà de paraules dites i no dites, proclamades o secretes, enterrades en totes les cèl·lules, una història del món, un llenguatge comú de la vida. Quin gust sentir-lo cantar amb veu rogallosa d'enigma, laberíntic, bifurcat, sinuós, en la seva tenebra brillant de quatre colors, d'adenina, timina, guanina i citosina. És aquí, en aquesta llengua mai extenuada, en aquesta veu més viva que la veu de cap vivent, on podem escoltar les fosques paraules dels orígens, furiosament dempeus encara. Les nostres arrels animals, la nostra ascendència bacteriana, sentir-nos propers a tantes altres vides i sorprendre'ns de l'estret estimbany entre els ximpanzés i nosaltres. Dos gens que van eixamplar el còrtex del cervell i obriren el camí cap a la parla. De les grans migracions humanes que encara bullen al fons dels mitocondris i incrusten el mapa del món i el pou de les edats en cadascuna de les cèl·lules. En nom de la secció de Ciències Biològiques de l'Institut d'Estudis Catalans, un bon Sant Jordi. Llegiré llibres sota les bombes que vaig escriure el 22 de març pensant en la guerra a Ucraïna. Si no respecten les vides, per què haurien de respectar els llibres? Si no respecten els hospitals, per què haurien de respectar les biblioteques? Si no respecten les pregàries, per què haurien de respectar les equacions? Si no respecten els infants, per què haurien de respectar els poemes? Tot s'hi val, tot s'hi val. Quan al poder absolut hi ha un criminal i una part de raó es disfressa amb mil mentides que incitant a l'odi ceguen tantes vides, la cultura què és? La veritat què val? Míssils que exploten, nasqueren de paraules. Tancs que avancen, els impulsen paraules. Ciutats que cremen, les incendien paraules. Coratge i resistència, les animen paraules. La pau que busquem naixerà de paraules. Llibres sota les bombes, llibres entre les flames. Els tornarem a editar, els tornarem a comprar. Refarem les biblioteques, però les vides troncades, quin consol tindran? Qui les podrà salvar? Malgrat el dramatisme de la situació, que tinguin una bona festa de Sant Jordi en nom de la secció de Ciències. En ocasió del centenari de la mort de Miquel Costa i Llobera, membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, les dues darreres estrofes del Pi de Formentor. Arbre, mon cot enveja, sobre la terra impura, com a penyora santa, duré jo el teu record. Lluitar constant i vèncer, regnar sobre l'altura i alimentar-se i viure de cel i de llum pura. Oh vida, oh noble sort. Amunt, ànima forta, traspassa la boirada i arrela dins l'altura com l'arbre dels penyals. Veuràs caure tes plantes, la mar del món irada, i tes cançons tranquil·les aniran per la ventada com l'au
dels temporals. Bon Sant Jordi 2022. Llarg i prim de Marc Graner. El meu país és llarg i prim com un vent fi de primavera. Quan ix el sol és una flor que tota d'or espai desperta entre la mar de brea i sal i el cap callat de mel i almela. Quan ve la nit se'n va a dormir tan llarg i prim sobre l'arena daurada i fina, sota la nívia llum que li envia la lluna plena. La secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans vos desitja un feliç Sant Jordi. El poema Primavera, d'Agonia de llum, la poesia secreta de Mercè Rodoreda. A ombra, la Carolina, el gerani embarnissat i l'inefable combat dels lliris de paperina. Joia, pols de xiringuilla, cobalt dels blauets novells, blanc, vermell, tigrat, clavells, flor tropical de vainilla. Els lilàs el cel retalla i les glicines ventalla ben perfumat de jacins. El moc de gall com s'engalla quan a giravols davalla un xàfec de llessamins. Que tingueu en nom de l'IEC un bon dia de Sant Jordi.